arrenquem l'actualitat al detall, minoristes? Doncs avui és la revetlla de Sant Joan i els nostres personatges l'estan preparant. La nit de Sant Joan. Com suposo que tu també l'has d'estar preparant, Mònica. No, home, mira, estic preparant les dues del matí, no feia res. Sí, clar, la Mònica per Sant Joan es desfaixa molt. Jo? Sí, què fas? Som cada any una copeta de cava amb el 324 de fondo per no perdre res? De mans d'un fullet? Oh, el Rajoy ja sap aquesta cançó. Què li fa de guia? Home. Qui és aquest fullet? Qui el coneixeria? Al bell mig del fosc de la subapina. Estan preparant el discurs de dijous, Felip VI, molt bé. Sí, yo le estoy apuntando bastante. Pero, yo me sé la canción. Sí, també, Felip també. Hemos incluido un poco más de catalán. A ver, el rei i Felip. Más del foc, la nit torna en dia. Ahora tú. Si arriba el amor, yo sería con Corina, Begoia, la nit de Sant Joan. És una frontissa. La porta de l'ani. Més grignole al digicia. Comença a tancar-se. Doneu-me xampany. És la nit més curta i el dia més gran. Doneu-me xampany. Doneu-me xampany. És la nit més curta. Doneu-me xampany. És que esta se la canto a... No, no, tenim sort que avui hi ha los sirgadors i això ho arreglaran, després, sí, sí. Però... Bé. Oye, bueno, jo se la canto a esta, Letizia. Aquí... Ah, sí? Sí. Li canta això? Sí, se la, se la canto. A todo eso, vale, muy bien, majestades y tal, alteza sí, y tal. Sí, ¿alguien ha traído coca? Sí, ni había primera hora, pero... Bueno, sí, yo, a ver, aún no estoy aforado y no me he atrevido yo a traer. Papá. ¿Qué? Es de la coca que se refería a Mónica, ¿eh? Coca, coca de menjar. La del horno. ¡Ah, qué divertido equívoco! La del forno. ¡Ay, qué campechano que soy! Sí, muy bien. Mucho, vale. Sí, ya. ¡Doneu-me xampany! ¡Doneu-me xampany! No li donem més xampany. Pues ja està, ja hem fet l'acudit de la coca, eh? Ara podem fer el d'espatar-los, el de la xocolata... Això és del P3 de l'humor, Pau. Vinga, desalojen, desallotxin això. Alcalde, alcalde, estiguis quiet. The party is over. Desallotxin. Prou, alcalde. The party is over. Què està fent? Home, desallotxo la platja. La platja, ara? Encara no. Cada any la desallotxem una mica abans, perquè els banyistes no tenen la culpa que avui sigui la revetlla de Sant Joan. Però és que és molt abans, això, perquè encara no ni començat la revetlla. Cuidao, cuidao. Què passa? Ara se m'ha parat la màquina, tu. No sé què li passa. Així, doncs que porta una senyora enganxada a la màquina. Però què vol dir una senyora enganxada a la màquina? Ostres, pobra dona, la porto arrossegant des del Poble Nou. Senyora! Hòstia, pobra. Una mica desfeta. Alcalde. Tingui, una T10, perquè torni. Alcalde, això no se soluciona amb una T10. Es foti. No, escolti, no, alcalde. Que foti, o si està a trossos, què vols que faci? No cridi, que... Està a trossos. Està a trossos, l'hem de portar a l'hospital, home. Escolta, no, sí. A veure, senyora, agafi la línia 10 fins a Verdaguer, després la L4 fins a Bogatell. No te oyes. Sí, o no, sí que... Tiene el tímpano por fuera. Bona rebella, eh? Alcalde. No hable de este incidente en su país. No hable d'aquest incident en su país. No lo hagan en sus casas. Viu una ciutat i descobreix una T10. No és així. La cançó crec que no és ben bé així. No és així aquella cançó que fotem a la tele ara, com es diu? Bé, viu una ciutat i descobreix una T10, una campanya aquella. Jo entenia, viu una ciutat i paga una T10. Alcalde, deixi la T10, porti aquesta senyora a l'hospital i circuli. Com viuran la revetlla els nostres personatges? Doncs jo penso fer la farra de la meva vida. Una ampolleta de Moët Chandon, música de Jacques Brel, el DVD del Ladrón de Bicicletas, i quan acabi me'n vaig a l'altra festa i em foto fins al cul. Un moment, Joan, saps que avui tu tens programa, eh? Sí, home. M'estàs dient que porto tota la temporada fotent-me quan hi ha futbol o bàsquet i la nit del meu sant he de venir? Aneu a la merda, home. Segur que trobo alguna competició que puguin retransmetre, però deixa'm el diari... Mira, final del campionat de Renanca de Nou Barri. Catalunya Ràdio amb l'esport. És esportiva de Catalunya. On suposo que serà una nit especial és a casa del rei, oi? Pues sí, efectivament. ¿Qué haces? ¿Por qué hablas? ¿Qué haces tú? No, es que en el guión pone rey. Pues sí, efectivamente. ¿Y quién es el rey? Letizia y yo...
Leticia y yo. Claro, ¿sí? Anda, es que pues, sí, acabat, ¿eh? Me tocaba a ti. Claro, es que me toca a mí. Es que cuando leo Rey, dos puntos, me lanzo. Son tantos años. No. Como claro, Eurovisión, es que... ¿eh? Rey, dos puntos. Es que... Venga, two points. Es verdad que costa una mica hacerse la idea que te has de referir a Felip de Borbó como a rey, ¿no? Ah, pues nada, que conteste él, si os gusta tanto. No, y me voy, no, a, me voy a balcón a saludar a la gente. ¿Qué fa, hombre? No se ofengui. No se ofengui. No veas la afición que le ha cogido a eso. Pots saludar gent aquí, mira, tenim dos cercadors aquí, tenim unes noies fet de públic. Yo solo saludo a los de la calle. Oh, mira, ja saluda per més. No molesti, no molesti la gent que passa al carrer. Que era un risc portar-lo de tots dos. Adiós, senyora, adiós. Adiós, los del tram. Saluda, els del tram, també. Ai, ai, bé. A veure, com es viurà aquesta revetlla des de la Zarzuela? El chiste de la coca ya se ha hecho, ¿no? Sí, sí. Pots fer dels petardos, si vol, encara. Calla, calla, no me hables de petardos, que está Froilán de un pesado con los petardos. Que li agrada tirar petards. A Froilán. Mm. Oh, ¿sabes estas casetas metálicas que montan para vender petardos? Sí. Que son como hornos crematorios, pero con petardos. Que se va a morir ahí la gente un día, ya verás. No, mano. Un día, habrá un día tendremos un disgusto. Un dia perquè... Que això segur que compleix totes les mesures. Majestat, no cridi el mal temps. Vostè està predicant ara una època d'estabilitat, d'unió, de concòrdia. No, no digui que tindrem un discurs amb bueno, les cases de patates. Pues bueno, una d'estes, metàl·liques, sí. Sí. L'han instal·lado en el patio de la Zarzuela para Froilán. Solo para Froilán. I què fa? Compra tot el dia? L'ha comprat toda. I qui paga? Toda. Coño, tu. Ai, ai, ja. Coño, qui va pagar? La pregunta más tonta. Sí, és que puta mía, només ho volia confirmar. Hombre, se ha comprado, ha gastado todo el presupuesto en rompetochos. O sigui, li ha sortit aficionat a la pirotècnia, no? Froilán. Bueno, ¿tú te imaginas qué pasaría si Froilán llegara jefe supremo de las Fuerzas Armadas? Ay, calla, calla, calla. Por cierto, Mónica, ¿por sí. qué no has llamado a Froilán para la tertulia de jóvenes? No hay huevos, ¿verdad? No, he tingut temps de contactar-lo. El vaig veure tan amoïnat allà darrere d'aquell vidre que pensava que segur que estava al metge. Parecía que lo estuvieran asfixiando. Feia cara de patiment aquell nano. Quiero salir de aquí, quiero salir de aquí. Sí, vull sortir d'aquí, això no m'agrada i no hi ha la gent que m'interessa. Me aburro. Sí, sí. Nadie ha dicho más. Mira, te voy a decir una cosa, perdona, Paco. No, han fet una tertúlia de joves, no han portat el meu nebot, no, senzillament perquè és el meu nebot, no, oi, nebodet. Sí, mira, deixa'm parlar, oi, l'ha portat ara, eh? Està fent de Rajoy, ja sabem que Rajoy és molt dolent. Té el nebot aquí. Que tot és com Satanàs, no? Tertulians com cal, no, amb criteri, no com aquests que ha portat, que no tenien cap criteri de res, no? Sí, miri, sóc el pare del nebot del Paco Marwenda. Sóc el germà del Paco Marwenda, no, deixi'm parlar. No, no podem parlar, no, ja està bé, no es pot parlar. I seguim... No has dit res de la reforma fiscal, Pau, encara. Doncs mira, sí, la rebaixa d'impostos que prepara el govern espanyol per l'any 2015, que encara no l'hem vist, eh? Per parlar-ne tenim el president Rajoy, bon dia. Hola, buenos días. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia, buenos días. ¿Quién va a bajar los impuestos el año que viene? El nene. Sí, això sembla. ¿Vale? Venga, pues ya podéis empezar a enviarme vuestros votos. Però sembla una mica molta casualitat, no?, que aquesta mesura comenci just a l'any electoral. ¿Cómo dice? Perdona, es que no te oigo. Es que estaba tirando petardos y no te he oído. Tú, Mónica, ¿tú eres rubia natural? Obvio, ha sigut. Ara ja és tot una mica un artifici, com lo seu. Perfecto, pues se voy a rebajar. Ah, un 1% el IRPF. Per què? Per Venga, sincera, digues. No se hable más. Però això no és una mica irregular, això? Pues que sea el 2. Estamos que lo tiramos, señores. Estamos que lo... Señora, cambiamos su antiguo IRPF por uno totalmente nuevo. Claro, se lleva la chonchona, se lleva el Nicolás. Sí. ¡Qué alegría, qué alboroto! Otro perro, perrito, piloto. Rebajamos el IRPF. Sí, president Rajoy. Està espantat, amb els resultats de les enquestes. Sí, exacte, perdoni. Me lo quita de la mano, me lo quita de la mano. Senyor Rajoy, rebaja, si escolta rebaja, un moment, rebaja, aquesta mesura que està... Aquesta mesura deu tenir una mica de veure amb la precampanya. Campanya, no? És que clar... Ui, mira, una traca de xinos. Va, prou de dissimular tirant petards. Mañana, a la 12, ja està, rebaja el IRPF. Quina veu tan agradable, president. M'encanta el president. Mañana, a la 12, rebaja el IRPF. Llévenos tu colchón y se lo cambiamos por uno nuevo. Es hay pescado, hay sofrito.
¡Ay, cadera! Me encantan ay, las propuestas del presidente. No, es verdad, presidente, no tire más petardos. Se puede lastimar los dedos, ya se los tiro yo. ¿Y si pierde un dedo? No. El dedo que nos señala el camino a seguir, ¿no? Déme. No, yo los no. tiro yo, yo tiro los petardos. No, no, no quiero. Mira, no tiren petardos ni uno ni el otro, va, sisplau. Qué bonito. ¿Qué es eso? Es usted. Soy yo. Què més ha d'oferir? Ara de fer d'afilador, també. Sí. Pero no entiendo. Yo hablo aquí, que soy cerca, pero la flauta suena lejos. Sí, sí. Perquè la toca... Es un efecto. La toca por una otra part del cos. No, ah, la toca... La toco yo. Vale, la toca Paco. Clar, la toco, venga, soy la toca el flautista Paco. De Jamelín. Marwenda, no? ¿Te queda algún petardo? No, ja no me'n queden, no? Però si vol, faig el soroll amb la boca, no? Perquè després m'ho ha d'anar per més. Miri. Oh. ¿Tienes borrachos? Hazme un borracho. Pues sí, Mary, escolti, ¿no? No, borracho. Un juez del Constitucional, ¿lo sabes imitar? Home, què dic? Ah, quina ironia que té el presidente. A veure, senyor Rajoy... Mañana, a las 12, però... el abajador de impuestos, a las 12. ¡Qué haces, a ver! ¡Quina saviesa! ¡La plaza, no? Pueblo! És la intel·ligència total al poder. A veure, senyor Rajoy, no ens ha explicat com passarà la revetlla, a part de fent l'afilador pels llocs. No voy a hacer nada. Ah, no? No farà res aquest Sant Joan? No, que no voy a hacer nada de aquí al 2026. Es que me he dado cuenta que cuanto menos hago, mejor me va. Ja. Jolines. No, mira, jo aquesta nit, com que surto, ja deixaré les portades de demà fetes a mitja tarda. Home, però no? És que fins a última hora no es pot decidir la portada de l'endemà. Com que no? Però què m'està dient? Si miri, escolti, no? Hi ha que veure, no? Sí. Què passa? Miri els titulars. Ja els té fets? Clar, mire. Claro. Un niño pierde un dedo por culpa del proceso catalán. Ese me gusta. Perquè és el mateix procés de sempre nacionalista, claro. No? Un altre, miri. Miles de jóvenes celebran la rebaja fiscal, si miri, escolti, hasta las 6 de la madrugada, utilizando la coca, ¿no? Claro, claro. Ello, claro, ¿no? Porque eso, otra. ¿Dónde pasa? En Cataluña. En Cataluña. Entonces, ¿qué no, pasa? Es que es lo mateix de siempre, deixin parlar, ¿no? Sí. Mire, Pablo Iglesias visto comprando pólvora en una caseta. Estará construyendo una bomba nuclear para volar el Congreso. Sí, con Titaline. Con Titaline. Ey, ¿qué pasa, no? Companys? Bona tarda. Deixi de fer desmolet. Vinga. Esteu parlant de... Sí, de Sant Joan. Sí, estàvem parlant de Sant Joan. Esteu parlant de Sant Joan 1993? No, a veure, Miquel, em sembla que t'has transportat en el temps, com sempre que entres en l'estudi, som al 2014. Doncs a mi se me'n refot, perquè jo seré el Sant Joan 93, al Nick Havana, per només 800 peles, t'endús un Malibú amb pinya, una bossa cotilló i les millors actuacions del moment. Tancat per defunció. Als bars. Estàs somiant, mai he estat. No estàs somiant. Mikimoto, clap, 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 clap. Oh. No estàs somiant. I també amb l'actuació del heavy de la Jonquera de Sang Traït. No hi ha que el pari! No! Des d'aquí una abraçada a tots els companys de la Jonquera que han perdut la feina de guàrdia de duanes. I tot això esquitxat amb l'humor de Quixi Murga, la Vicenteta i Jordi L.P. Tenia algú! Ha, tira't a la moto i vine al Nick Havana. Només per 8 moniatos. A partir de les 11 i fins que la Guàrdia Civil ens foti fora cops de Lei Corcuera. Gràcies, Miquel. I vostè, senyor Ponset, què farà aquesta nit? Jo quemaré muntanyes de llibres del Principito. Era molt previsible. Clar, però és una forma una mica curiosa celebrar el Sant Joan, no? Que Sant Juan, oi? Ah, no ho feia per això? Jo ho faig tots els dilluns, això. Vaig a una biblioteca amb un carnet falso a nombre de Paco Escribano. De Paco Escribano. Ai, de Pau, perdona. No, bueno, no, si vols fer nom de Paco Escribano, perfecte. El Pau no l'involucri. Si ho vols fer nom del Paco, a mi ja està bé. Pues en nom del Paco. Sí, em sembla gairebé millor, li diria. Em mola més, en nom del Paco. I cremo todos los libros. I que lo vayan a buscar a la Tele3. Que el busquin.
Mañana a las 12, rebaja de impuestos.